Bon dia. Ens trobem a la Galeria El Quadern Robat de Barcelona, que l'Anna i el Carles van obrir farà ja 3 anys, aquí al carrer de Còrsega. M'acompanya Martí Gasull, que és el fotògraf, autor d'aquestes fotografies, i en altres sales n'hi ha més, de l'exposició que actualment té el Quadern Robat. Aquesta exposició es va inaugurar el passat 25 d'octubre i romandrà oberta fins al 30 de gener. Martí, a mi m'agradaria fer-te unes quantes preguntes. Quina és la teva relació actual amb el MACBA, el Museu d'Art Contemporani de Barcelona? Doncs la relació ara en aquests moments és només que tinc des de fa 4 anys depositat allà més de 40.000 negatius de blanc i negre i de color i més de 4.000 imatges digitalitzades. Això són moltes caixes? Fem-me una idea. No són moltes caixes perquè són rodets que estan en unes caixetes petites i en cada caixa n'hi poden haver-hi 15 o 20 imatges, o sigui que no fan excessivament. 15 o 20 rodets? Bueno, no, 15 o 20 imatges a cada caixeta i de rodets hi deuen haver-hi un centenar, no sé, aproximadament o més. Però per fer-ne 40.000? Sí, bastants més, ara no recordo exactament, però hi ha cap a les 40.000. I 4.000 digitalitzades. Ja estan digitalitzades, aquestes ocupen menys encara. Aquestes no, aquests llapis. I ja ho tenen dipositat per el dia que necessiti algú fer consultes, quan ja no hi siguem, d'artistes des d'artistes molt coneguts, com pot ser Miró, Tàpies, Brossa. De les seves obres? No, tot és fotografies personals o de reportatge. La fotografia d'obra no, la fotografia d'obra a l'estudi, a la meva vida també he fet cap al mig milió. O sigui, aquestes 40.000 són de... no són les obres? No, són fotografies que surgent, coses... Aconteixements que hi ha hagut, inauguracions... com a vida al Tarradellas, que ho vaig fer. Està molt fixada, sí. Tot això és purament fotografia, entre cometes, per afició, no de treball. Té molt interès pels estudiosos. Exacte. La fotografia d'obra no està dipositada perquè ja està totes les hores. Ja té un altre canal de difusió. I vas pensar en altres llocs on portar aquest arxiu o tenies clar que tenia que ser el MACBA? No, jo tenia clar que si podia ser el MACBA millor, perquè és el lloc on poden anar a consultar els estudiosos. Sí, hi ha un departament al CEDOC. En qualsevol moment. Molt bé. I amb l'Abadia de Montserrat quina relació t'hi lliga? L'Abadia de Montserrat, de molt petit ja anàvem amb els avis, pujàvem amb el cremeller antic, el de fum, i anàvem de peregrinatge, ja vam començar aquí, després per família hi hem anat molt sovint i posteriorment hi vaig treballar juntament amb el pare de la Plana, vam fer moltes produccions. El pare de la Plana és un capellà allà? És el director del museu. El director del museu? No és monjo? Sí, és un monjo. Sí, és un monjo, director de museu, que és un savi en el món de l'art, realment savi, i ell és el que va engegar tot el museu de Montserrat, amb tota la seva categoria que té ara, en tots els aspectes, i llavors vam fer fotografies d'obra i també fotografies d'orfebreria, o sigui, tota l'obra del Capdevila Pare, que és impressionant, vam fer fotografies d'obres dels Sobirats, etc. I després ens va proposar fer una exposició que en principi ell sabia que havia vist algunes fotografies com aquestes que tenim aquí darrere d'artistes i volia fer una exposició, però arrel de l'exposició que va fer l'Anna Belsa i el Carles de les fotografies... Aquí no el podem trobar aquí mateix. Sí, aquí mateix, dels anys 50 del meu pare, les fotos dels anys 50 del meu pare,
les va veure i se li va acudir la idea de fer mitja exposició d'un i mitja exposició de l'altre. I a mi em va fer molta il·lusió perquè realment el fotògraf real, el creatiu, era el meu pare. I ens agrada molt. I després l'Anna, doncs, ja ara ha volgut fer-me feliç fent l'exposició. Sí, perquè l'Anna va tenir el teu pare primer, com deies. Exacte. I ara et tu per separar. Però el teu pare deia Martí, també. Martí Gasull, Coral, i el Martí Gasull, Avellem. Els dos fotògrafs. Els dos. De professió i d'afició. I d'aquesta exposició no fa gaire, fa... Aquest estiu. Aquest estiu, és veritat. Sí, jo he vist en el catàleg aquest de l'exposició, que estem parlant del Museu de Montserrat, que el teu fill Bernat, que fa un dels textos, l'altre el fa el cor del Mateos, de presentació, diu, el teu fill Bernat, referit a tu, diu, el meu pare, als 4 anys, ja entrava a la cambra fosca de son pare. Als 8 va tenir la primera coda. Als 10 acompanyava son pare en els passejos de cap de setmana de fotografia creativa. I als 12 revelava el laboratori. És veritat tot això? Tot és cert, completament. I ho recordes? Sí, tant. La primera vegada que vaig sortir a fer fotos amb la meva càmera de la primera comunió, amb la Kodak, vaig sortir i vaig fer una foto del Palau de la Música, perquè vivia davant del Palau de la Música. I la primera, al laboratori vaig entrar als 4 anys, però esclar, el que feia era fer veure que revelava. Però que el teu pare et deixés entrar ja és molt, perquè suposo que no podries... Sí, no, però és que m'agrada l'olor dels químics. I la primera vegada... Però allà si tocaves alguna la podies esgarrar, no? Sí, però es veu que això era molt bon nen. Clar, perquè amb una criatura de 4 anys te l'imagines així com... Sí, estava allà al seu costat i veia com ho feia. I després ja cap als 12 ja estava al laboratori, hi ha una anècdota que el meu pare em va dir vols saber positivar vol dir agafar l'ampliadora, ampliar, imprimir, revelar els papers, etc. Sí. I jo, esclar, sí. I hi havia unes caixes grosses, unes caixes així, de que estaven plenes. Hi havia 1.000 papers fotogràfics, verges, per impressionar, 7 per 10 centímetres. I em va deixar, va posar l'ampliadora, la caixa... Això quan tenies? 12. 12 anys. I em va dir, ara vendràs a positivar. Quan acabis les 1.000 còpies, sabràs positivar. No hi ha pressa. I així va ser. Quan vaig acabar ja en sabia. Estava avorrit, però en sabia. Però ho vas prendre amb calma, suposo. No et va tenir allà castigat? No, vaig fer-ho en 2 diumenges. Sí. Perquè era una passió. I tant. Els fotògrafs en laboratori, en aquella època, avui dia suposo que deu ser l'ordinador, era una passió, era màgia. El laboratori era màgia. D'olors, de visions, de com pujaven, de com es tocaven. I no hi havia molt la cosa de dir, ai, que l'esguerro, que si m'equivoco ja ho he... No? No, si t'equivoques, tornes a fer. El laboratori es pot tornar a fer. Clar, perquè el negatiu queda intacte. El negatiu és intacte. La propedora i llavors feies proves, si no t'agradava, ho repeties. 1, 2, 3, 4. Molt bé. Doncs, bé, el teu fill ja s'ha pogut plasmar aquest record en poques línies que tu tens encara tan vius. També sabem que has participat en més de 1.000 llibres i catàlegs per artistes, museus, col·leccions, institucions públiques i privades o editorials pel gran públic, ja que tu t'has especialitzat molt en fotografiar obres d'art dels artistes. Llavors, això que diu que hi ha més de 1.000 llibres en què tu hi has col·laborat estretament, quina sensació et queda de tota aquesta feina feta? Home, la sensació són dues. Una és el que té tothom, que has pencat molt a la vida. I l'altra és que has patit molt, però t'ho has passat molt bé al mateix temps. Has patit molt perquè hi ha hagut feines
que han sigut molt complicades, altres no tant, i amb el denominador comú de que sempre corrien pressa. Sí. I és aquesta sensació. Ara, de cara a la satisfacció de la fotografia d'obra, queda la sensació agradable d'haver-ho fet, però al mateix temps d'haver fotografiat una obra i no haver-la disfrutat. Clar, te la miraves tècnicament, no? Sempre. Jo recordo, quan veig una obra que he fotografiat, sempre me'n recordo d'ella a través de la càmera. No, ara que vaig a veure exposicions, gairebé m'estranya veure l'obra penjada. És molt curiós. Clar, perquè has fotografiat tant pintura com escultura, no? Sí, joieria, arquitectura... Quan té dificultats de la llum i això. I obres molt grans, molt complicades, però això és... Però sempre has tingut feina, no has tingut ratxes de dir no tinc cap encàrrec i estic patint perquè no tinc encàrrec? Hi ha èpoques difícils. Va haver una època molt difícil. Jo, gràcies a Déu, he tingut feina pràcticament tota la vida. Va haver una època difícil que va ser després dels Jocs Olímpics. Als Jocs Olímpics va haver-hi una baixada molt important. Molt important. Això el 93, 94? Sí, 93, 94, pas que t'espaviles i busques dintre de la fotografia altres coses, però després es va remuntar. És ara que els fotògrafs no sé com s'ho fan, perquè Déu-n'hi-do. Hi ha dificultat, no? De trobar artistes fins i tot que facin una obra coherent així. Molt bé. Després també voldria comentar que l'Anna Belsa, en la seva entrada al blog que es diu a la galeria, el quadern robat, de fet va ser el primer blog de la galeria, en l'entrada que fa el 20 de novembre diu: el treball de Gasull, referint-se a tu, és un tresor per qui vulgui elaborar un relat real de la cultura a Barcelona. I també que aquesta exposició de retrats d'artista s'hauria pogut titular Històries d'un relat continu fent justícia al criteri documental i de testimoniatge del conjunt de l'obra exposada. Tu hi estàs d'acord en ser considerat un documentalista d'excepció? No. No? No, perquè el documentalista normalment... Perquè has documentat tota una època... Però ha sigut per accident. I ha sigut una part de... Sí. O sigui, la teva actitud no era de documentalista? No, la meva actitud no era. Ara sí que em dono compte que servir com a documentalista, però en aquell moment no hi pensaves. Quan anaves a fer fotografies, que et diré jo, a un col·leccionista, que hi havia impressionants, doncs eres conscient que aquell home havia reunit una sèrie d'obres, però tu feies les fotografies no pensant que aquell document quedaria. No feies la feina. Tu feies la feina que t'encarregaven. T'encarregaven, disfrutaves moltes vegades de les obres, però com la mentalitat de documentalista no hi figura mai. Molt bé. I després, també si em permets, et volia fer una pregunta. La teva relació amb la Plataforma per la Llengua? La meva relació ha sigut a través dels meus fills, els dos que van ser uns dels fundadors, i vaig col·laborar des del primer moment fent fotografies moltes vegades i normalment sent soci, però integrant-me a la feina directa no, sempre des de fora i a través dels meus fills, però continua. Jo tinc entès que la plataforma es funda l'any 93 i que la llavor ve d'un grup de joves de la Vila de Gràcia que es reunien i venien del món de l'excursionisme, de la coral i tal, i que quan la crida de solidaritat es va dissoldre, ells van agafar una mica aquesta empenta i van fer aquesta que em sembla que és una ONG, no? Actualment, la Plataforma per la Llengua. Li diuen l'ONG del català. Això, i d'aquests joves, segons em dius, un dels fundadors
Era el teu fill gran, el Martí? I el petit. I el petit? Tots dos. Però el gran, llavors, quan es va fundar, tindria 24 anys. Molt jove, i el petit? O 22, sí, 22. El petit 2 anys menys. Sí, eren I des de llavors mai han deixat de... Sempre han estat implicats en aquesta... El Martí fins que va morir i el Bernat fins ara segueix. I la teva dona també té un... La meva dona hi va de voluntària. Sí, perquè tinc entès que la Plataforma per la Llengua té molts socis, més de 1.000. No, més de 10.000. Més de 10.000? Sí, ja. Més de 10.000 socis i molts voluntaris. I molts voluntaris. Pues sí, no som de 10.000 de voluntaris. No, voluntaris són gent que van a fer una feina... Tenen un compromís. Un compromís de fer una feina que pot ser esporàdica o pot ser regular. La Pilar, la meva dona, la fa regularment, 2 dies a la setmana, i ajuda a fer feina. Jo és irregular, ara ja no tant, perquè s'ho fan molt ells, però fins ara, quan ens anaven a fer un acte o una acció de fotografia, doncs anava i feia una fotografia. I el teu fill gran, el Martí, ara es fa un premi, ara es fa la 4ª edició en la seva memòria. Sí. I es deia Martí Gasull, clar, igual que tu, Gasull, igual que el teu pare, i Roig. però ell no va ser mai dedicat a la fotografia. No, mai, ni un ni l'altre. El que passa que es porta dintre perquè feien unes, sobretot el petit, fa unes fotografies molt interessants, però com a afició, però no van ser dedicar mai. Ja m'ho van dir els jovents, que no volien sentir res amb el seu pare amb la feina. Molt bé, tot té un límit, no? Bé, i per acabar, Martí, i aquí ja donarem per acabar l'entrevista, m'agradaria que m'expliquessis què me'n pots dir de la casa del matrimoni Bartolí. Mare! Veig que et se l'ha anat. Sí. Ai, que explico una mica la història. Com hi entres tu en aquesta casa? Bueno, m'hi entra perquè el Bartolí, ell, que era passant de notari, una magnífica persona, tenia una col·lecció d'opissos, sobretot, molt maco, i un dia es va voler fotografiar. Opissos d'un TVO, diguem. Bueno, opisso no, un dibuixant que havia dibuixat pel TVO, però que a més havia fet uns dibuixos molt interessants. Ara em penso que hi ha una exposició. I tenia col·lecció de dibuixos. I ell tenia una col·lecció de dibuixos. Sí, us va voler fotografiar un dia, jo hi vaig anar per mirar-lo i fer les fotografies. I llavors vaig veure un casset d'un pis i vaig veure molts joguets, per tant. Et va citar a casa seva? Sí. I vaig dir, carai, feu col·leccionista, diu, sí, que vols veure? Mira el que dic, segurament farem, jo vull fer unes quantes fotografies d'ells. I així va ser, i és una gent que tenia una col·lecció de joguets amb 2 pisos junts que estaven absolutament plens de joguets. El dir absolutament plens de joguets vol dir que n'hi havia per terra, pels passadissos, pels sostres, per les parets, al vàter. El vàter estava ple per donar nines, de tot, casetes, molts porquets, molts porquets. Al llit traien els joguets, es posava al llit, es tornava a posar els joguets a sobre per dormir. Tu vas quedar, no t'esperaves això? Ningú te n'havia parlat? No, jo fins que no... Perquè després aquesta casa aquí, en el món de Barcelona, va arribar a ser coneguda. Perquè tu, bueno, ho deuries dir a algú. Sí, jo li vaig comentar, un dia li vaig veure amb el Joan Brossa, li vaig dir, escolta'm, t'haig de portar a un lloc d'això. I va dir, sí. I va dir, ja parlarem. I llavors vaig parlar amb el Bartolí i el van convidar a sopar. Sí. I el Brossa va sortir, quan va anar allà es va tornar boig. Sí. El Brossa era un dels llocs que feia que tot el seu entorn hi visités, organitzava visites col·lectives, que sempre la senyora oferia un sopar. Sí, era molt bona gent. I molts dels que veieu aquesta entrevista deureu saber de què parlem. Crec que s'ha sortit algun reportatge a algun diari.
Sí. fotografies. I tu tens fotografies doncs, a la casa? Sí. Perquè ara la senyora se va quedar viuda i la casa està tancada i no sabem què s'ha farà. No sé. Però mentre hi hagi una documentació, jo penso que això ja hi ha vida eterna a la casa dels Bertolini. Era extraordinari. Molt bé, Martí, doncs deixem aquí aquest petit contacte amb el Martí i m'agradaria molt poder-ne fer d'altres, a tenir altres ocasions per seguir parlant amb tu, ja que moltes preguntes li hem demanat respostes breus i així ha sigut. Moltes gràcies, Martí. Gràcies.